Estic embarassada. Bé, no pareix tan difícil de dir, així, amb la càmera. Però no està bé fer-ho així, no? No, clar. El problema és que en la meva família ho contem tot. Però quan dic tot, és tot, Ja siguen problemes digestius o deixar la porta del bany oberta o... Sí, bàsicament totes les coses escatològiques. Posem el conill, espellet. ¿Para qué? Sí, cuidadet amb l'oli. Sí, pues mira, galleta... Hola, què tal? Com esteu? Home, Què tal? com estàs, cunyat? Estem ja tots o què? No, encara falten els xicons. Però Ximo ja ha començat amb els preparatius. Que ja ha començat amb el sofregit? Mira que li he dit que s'esperara, Tu ja saps com és ell. Mira, ahí el tens. Que te conec. Ella és la que té... Hola! Que no arribaves. Molt bé, molt bé. Mira el cunyat, com l'ha portat. Sí, ya lo veo. És el cunyat. Ja ha començat, jo que li dic, Una palometa per espera. Estem celebrant que per uns dies tenim a quasi tota la família junta. Tenim tots els xiquets repartits per l'estranger. Alicia, que se'n va després demà a Finlàndia, i Elia, que acaba de vindre d'Irlanda. Són les nostres xiquetes. Sí, però ja no són tan xiquetes, Els diem les nostres xiquetes. Però ja són una miqueta dones. Tens raó, sí. Als meus pares i oncles els encanta el caos familiar. Com més gent, millor. I ma germana i jo hem tingut les nostres fases. De xicotetes era diversió pura. D'adolescents, una tortura d'avorriment. I ara és... Bé, crec que li hem tornat a trobar la gràcia al tema del caos familiar. Ximo, jo a fer l'arròs. Tu i el xanxín i la paloma. A la taula, vinga. Aquí ens quedem els dos germans. Nosaltres hem estat un any a Irlanda. Sí. Me van donar una beca i com que en aquell moment Marc no tenia faena, se'n va vindre amb mi. Vaig estar d'amo de casa tot un any. No és veritat, també vas aprofitar per estudiar. També. Però bueno, com siga. Total, que la beca s'ha acabat i ara tornem a estar en el punt de partida. El nostre fill també està a l'estranger. Ha fet un màster a Alemanya, que allà a estudiar és debades. I ara està fent unes pràctiques. Tinc tots els nebots repartits pel món. Però això està bé. Així, si vull eixir de vacances, tinc on anar. De tota manera, ja estem cansats de pegar voltes pel món. Ja tenim 30 anys i volem una mica de tranquil·litat. Estem agotats. Però que s'estan aprofitant d'ell, perquè allà no respecten res. No respecten ni el mes d'agost. No fan vacances. Clar, s'aprofiten d'ell perquè con total saben que aquí no té res. Ai, bé, però de segur que quan vinga eixirà alguna cosa. Amb l'alemany que té... Si jo tinguera fills, el primer que es diria que se n'anaren a veure món. Per obrir noves mires. Perquè la gent que se queda al poble tota la vida... Dóna-li la volteta a tot. Està pegant-se la... No, sí, a veure, si em faràs... Ai, és que no. Per la mort d'Andreu, jo... És que no sé jo. Sí que sé jo. Espérate, que ja vinc jo. I tu res. Que la cosa està com està. Mira, volta i volta, s'ofregisca de la carn. Deixa'm a mi? No, deixa'm. I el blanquet, on te l'has deixat? Doncs allà, a Finlàndia. I la faena, que... Bé, doncs és que... O passeu l'estiu junts? No, Està treballant. suposa que també està de vacances. Que ja no estan junts, Vicent. Acaba de Com tallar. li diuen al xic este? Mike? Micael. Ai, això, sí, el Michel, tens raó. I què? Com va, Alicia? Com va? Pues jo què sé, com dite, pues va, la joventut. Sí. Tampoc és que siguem racistes, no?, en això de que era tan blanquet, no? Però vaja, que no Saps què veia te jo el dic? xic així molt... Que quasi millor, perquè si tant d'interès que té en els blanquets, se'n ve per aquí, la tenim aquí, al poble, la tenim a casa, i que se'n vaig a Benidorm i allí que en trobe un, que allí n'hi ha molts. No treballen allí. Ella està allí fent coses. No, guanyen molt bé, pel nivell de vida que tenen. Passa que també la vida és cara i no és... Jo crec que ja està bé, no? Sí, jo crec que anem a...
Quina llàstima també que ens ho passàvem amb ell. Te'n recordes del dia de la prova del meló? Jo crec que en sa vida havia vist un meló. Clar que havia vist un meló. Sí, resulta que als estranys de la família tenim per costum fer-los una prova per ser acceptats que consisteix en encetar un meló. Niño melón! Niño melón! L'altre dia vaig fer un arròs amb caragols. Me va eixir molt bo. Un altre dia fas tu l'arròs i li poses caragols al cul. No, si jo estic encantada de poder descansar per un dia. Ximo no s'ha casat mai. Ara, que tinga fills o no, això no ho sabem. Com que ell sempre ha sigut tan privat. Ton germà Ximo, eixe sí que sap viure bé, Eixe sí que sap viure. Eixe sí que sap viure bé. Ha Per viatjat què? molt. És un home molt sabut. I té molt bona relació amb els seus nebots. Sí, és de veres. Sí, en esta família cadascú té un paper. Ximo és un gran cuiner, és un cuiner excepcional. Mesura els temps, les quantitats, els sabors... És una cosa excepcional. Vols tastar l'obra com està de sal? Està un poc sonso. Li has afegit ja el safrà? Sí, un poquet. Pues posa-li un poquet més de sal, que està sonso. No, que així està bé. I què tal els finlandesos? T'entens ja amb ells o segueixen igual de sonsos? Home, ja són un poquet més seus, però sí, bé. Marc, m'ha paregut sentir que et criden de la cuina. A mi? Jo no senti res. Porte tot el dia intentant parlar amb Elia. He pensat que si li ho conte podria ajudar-me d'alguna manera, però no hi ha manera que el Marc se li separe. I no tinc cap problema amb ell. Em cau molt bé, però necessite parlar amb la meva germana. Joan és molt despistat, és molt despistat. Ara, molt bon xic, eh? Sí, Bona persona. això també. Bona persona. Si no fora per ell, jo crec que no vendríem. A mi tampoc. Jo crec que és el que ens unix, el que... No sé com... Estàs avui exagerant molt. Precisament d'això volia parlar-te. Alicia, per favor, mira el meu mòbil, que no sé què li passa. Perdoneu que vos interrompa, però ja saps que ta germana és la millor arreglant aquestes qüestions tecnològiques. No serà que se li ha acabat la bateria. Però si no pot ser, si la vaig carregar ahir. Ah, Altra volta no puc parlar? yes. Vicent, Què dius? Vicent, vine a veure què passa, que el meu mòbil no funciona. Sempre m'està demanant de menjar. La bateria... Però pot ser. Altra Altra vegada. Però per què me ves este mòbil? I Carme, la meva dona, Carme és que ho controla tot d'una manera, sap perfectament... És la gran controladora, és una controladora extraordinària. I l'arròs, on està? Porta que el pese. No, a mi m'agrada mesurar-lo amb un got, eh? I per què no li has posat cigrons? Podies anar a preparar la palometa, així està tot controlat. La mamà sempre em posava. Als xiquets no li agraden els cigrons. Ai, xico, no és per a posar-se així. Només era un comentari. Simplement estic fent-lo jo, és molt demanar que el fas jo. Si estic jo implicat avui en l'arròs? Com estàs, Què m'estaves dient de Michael? Bé, te'n recordes l'altre dia que vaig anar a la farmàcia perquè estava mal de la panxa? Sí. Voleu tastar les gambes? Estan molt bones. Normalment no en compre, però com que avui les he vist tan fresques i tan bones, vinga, agafa'n una. Ai, no, Alicia, per favor. no, ja saps que no m'agraden. Una almenys. Jo avui no tinc bé l'estómac, mamà. Ai, filla, què te passa? És que no sé com te veig. Per això no m'agrada que estigues tan lluny. Perquè així te passa alguna cosa, no puc anar a veure't, dona. I la mare està superpesada. I no deixa de dir-me que no menges, que què vaig a menjar? Si entra algo i conforme entra ix. Jo, mira, veig a Elia, i a Elia la veig que està tan Marc, doncs està bé. Que no és que vulgui dir amb això que hi ha que tindre un xicón per estar bé, però No, clar que no. la veus que està acompanyada i... Però ella, Alicia, ella soletes... Hi ha aigua fresca? Sí, ahí. Però talla un poc de meló, que està fresquet. L'oncle Ximo sí que ho sap. És metge. Així que l'altre dia vaig anar per preguntar-li... Bé, quines opcions tenia. Has parlat amb ell? I què diu? Diu que mos casem, que comprem una casa amb jardí i que li posem el nom de la seva iaia, Jennifer. Sí, con la cançó de la Jennifer. En realitat, no li ho he dit a Michael. La cosa està un poc estranya.
I seria estrany que, així, sense més, digués «Hola, què tal? Estic embarassada». Però, collons, si és que els condons són barats. Si és que, a més, jo en tinc de totes les cases que me'n donen a mils. Però, claro, com vaig a dir-li que estic embarassada? Què ho faig? Per WhatsApp? Hola, què tal? No, i li poso un bebè d'aixòs. No. I qualsevol cosa, la pastilla del dia després. Si hi ha mil coses que poden fer, però és mentira que tenien un tio metge que només deia mira, que acaben de fer-me... Pren això, vente l'altre, i ja està, i punto pelota. No, i més així, ara mateix s'ho dic, en l'espaninglis este que m'eix d'estar així 3 setmanes que no soporte ja el calor que fa, i clar... Però ella contar-hi que jo no sé què li ha vist al Blanquet d'Ixe, no sé? Però Michael sí que tenia una iaia que li deien Jennifer. I els teus pares? No hauries d'apartar-te l'arròs del foc? Deixa de preocupar-te, la tia Carme ja t'ho preocupa més pel teu problema. En realitat, tenia pensat comentar-li abans a Elia. Em resulta més fàcil parlar amb ella. Tia, que a tu no te passa que en la calor te mareges i això, del canvi de temperatura, allí fa molt fred... No m'ha passat encara. No. Ja saps el que faràs? Vas a dir-lo el que em vas preguntar a mi l'altre dia? No sé, encara no sé. I per què vols preocupar-lo si no saps el que faràs? Fa olor a socarrat, Ximo! Toma, per aquí! Me cague en la mar. Com va l'arròs? Estic sentint olor a socarrat. Que ja està bé, està bo, perfecte, en el seu punt. Vicent, tu no vols cervesa, que no? Que tenía yo aquí. El caldet este... No hi ha aigua. El caldet... Jo no sé, Ximo s'ho veu. Ximo s'ho veu. amb això o què? Mira què ha passat. No, ahí no. He obert la llauna en l'obridor i resulta que tenia la veritat. Ui, ja s'ha embrutat Vinga, el tot el mantel, chanchullet. A veure com està. Bueno, bé, l'arròs ja està reposant-se, podeu començar l'aperitiu. Primer el vi que han portat els xiclons. Però què l'han anat en vi? Què va? Si l'hem comprat al Mercadona abans de vindre. Hauríeu pogut portar alguna cosa típica d'allà, no? Whisky o... Papa, el whisky és d'Escòcia. I no combinaria massa bé amb l'arròs, Joan. Este vi no us ha costat molt car. Ese... I hauríeu pogut esmerar-vos una miqueta més. Ai, deixa... Arribeu a les gambes. Arribeu. Vinga, anem. Ole! Molt bé! Esta té bona pinta, a veure. Ara, senteu-vos ja, senteu-vos tots ja. Per escudelllar, no? És molt bo, bolillo, perquè és de vi qual. I està que no han passat ni 4 hores del Rivera ni de l'Ocio. La veritat és que Alicia està molt ben col·locada. És dur, perquè està molt lluny i no podem anar a veure tot el que volíem, però almenys té faena. Xavi, per on para? Parar no para, el pobre. Li van renovar la beca, però de pujar-ne el sou ni parlar-ne. Va tirant amb allò que li anem deixant tots els mesos, perquè ara mateix només té per a pagar el lloguer. Però almenys té per això, perquè està a 2 horetes d'aquí, està molt a propet i tu pots anar a veure'l. Però i Alicia? Alicia està molt lluny. Alicia, no menges. Clar que sí. O si jo te veig ahir encara, No tinc més fam. Aprofita, dona, que no tornaràs a provar un bon arròs fins d'aquí uns mesos. La veritat és que no trobaré a faltar alimentar-me a base de Algú vol el cap del conill? Mira a veure què li passa a Alicia, que jo la veig molt prima, mala cara. Ja posa'm una miqueta més d'arròs. Mira a veure què li veus. Però no repetes així, que se queden magres després. No rasque. És que tinc molta força, no controle. l'arròs. I aquesta cabeceta la... Vinga, va. Vaig pel cotxe. Aneu a tocar vorera. Arre, ja ho ha dit. Què m'estaves dient abans? Res, no. Alicia, conec eixa cara. Sé que alguna cosa et preocupa. És que...
Què? Ara no, Marc. Què passa? Va confessar ja o què? Pues crec que estava a punt, què? Què? De què parleu? Que Ximo ens va explicar tot? Mos ha dit que el Blanquet te va prenyar, però esperaven que ho digueres tu mateixa. Què passa per aquí? Nena, filla, tens que vindre-te'n pa casa. És que sempre estan en la mateixa tonteria. No digues res. Però si tot el món està dient no digues res, significa que tot el món ho sap. Que la xica està prenyada. Ai, filla, te n'has de vindre. Què faràs tu soles amb un xiquet? Però és que aquí no té faena. Allí en Finlàndia sí que té un bon treball, però és que aquí no hi Tu ha pensa faena. que sempre pots tornar a Finlàndia i avortar? Pots agarrar el paquet de BIC que no són els finlandesos. La Rowling ho va fer i mira com ha acabat, no estàs I mal. al Blanquet? Li ho has dit ja al Blanquet? Què li va dir al Blanquet? Ai, xica, pues jo no sé què fer. Però què feu així tots? És que avui no es menja postre o què? El postre? Agafa el meló. Vinga, Però el meló el tallé jo. vinga, talles tu per què? Vinga, per què ha de tallar? Vens?